Sóc per començar dels que encara no tenen televisió a casa. No sóc gaire mandat a la televisió. És l'única entrevista que Manuel de Pedrolo va concedir a la televisió al llarg de la seva vida. Fa 30 anys i és un dels documents que conserven la memòria d'un escriptor silenciat, segons lamenta la seva filla. Era una persona incòmoda, és una persona que no va combregar amb el sistema, li va plantar sempre cara, va ser un transgressor en la seva allò, va viure amb total coherència i honestetat i suposo que això es molesta. Bueno, he anat a trucar moltes portes amb aquests 23 anys, no se m'ha obert cap. La Fundació Pedrolo, que reuneix periòdicament en aquest espai el Centre Comarcal Lleidatà, vol mostrar tot el llegat, l'obra i el pensament de l'escriptor amb un documental. Bé, jo crec que ha de reflectir la seva obra, evidentment, però també ha de reflectir la seva ideologia, perquè en aquest cas jo crec que obra i ideologia no es poden separar. El pare, en un altre context, hauria escrit d'una manera totalment diferent. I per més coses, i per rescatar també la seva veu, perquè l'obra parla per si sola, aquí està, no? Però la veu va quedar callada. I llavors el que nosaltres pretenem és seguir incidint, seguir recuperant la seva veu. Per fer-lo possible, ha encetat amb Seva Produccions una campanya de micromecenatge per aconseguir durant 40 dies fins a finals de juliol 12.000 euros a través d'aquest enllaç. El documental coincidirà l'any vinent amb el 40è aniversari de la publicació del mecanoscrit del segon origen, la novel·la més llegida de la literatura catalana. Pedrolo va destacar com a novel·lista, però va cultivar tots els gèneres, amb un centenar llarg de llibres. Amb Josep Pla és l'autor en llengua catalana més llegit de tot el segle passat. Introdueix la novel·la negra a Catalunya. Aquí a Catalunya no hi havia ningú que escrivés novel·la negra en català, evidentment. I ell introdueix el teatre de l'absurd, encara que ell diu que el seu teatre no és realment de l'absurd, sinó ell el qualifica de teatre de l'abstracte, no? I després dirigeix la cua de palla que ens acosta al millor de la novel·la negra, que en aquells moments era majoritàriament americana. Vull dir que posa tota la seva obra al servei dels Països Catalans. Per fer realitat el documental també hi col·laboren activament el cantautor Cesc Freixas, el portal Llibertat.cat i Edicions 62. El gerent informa el secretari de l'aturada amb pèrdues milionàries. El sindicat...